La celebració del Dia Mundial contra el Càncer ha coincidit aquesta setmana amb la publicació del mapa del càncer a Tarragona 2000-2014. Aquesta monografia indica que les Terres de l'Ebre és el territori de la demarcació amb més casos de leucèmia, melanoma i càncer d'ovaris i de coll uterí. A més, segons la Unitat del Registre de Càncer de Tarragona, la pandèmia ha afectat en la diagnosi precoç de nous casos. Concretament, entre el 2019 i el 2020, a l'Hospital Verge de la Cinta s'han detectat un 10% menys de casos. Això farà que, segons asseguren els experts, l'índex de mortalitat pugi. Una notícia que han rebut amb preocupació des de la Lliga contra el Càncer. Són unes notícies molt dures i això farà que aquests càncers siguin molt més virulents perquè s'agafaran en uns estadis molt més avançats. És a dir, no fem el cribatge del càncer de còlon, no fem el cribatge del càncer de mama i aquests càncers que sortien molt incipients, molt petits, aquests petits tumors que es tractaven i potser en cirurgia local s'arreglaven o s'agafaran en estadis molt més grossos i serà molt més complicat. La pandèmia també ha afectat les activitats que organitza habitualment la Lliga contra el Càncer. S'han tingut que parar totes les activitats que realitzàvem, tant en activitat física, que també tenim un programa d'activitat física i promoció de la salut, i el que és també l'ajuda psicològica, perquè també tenim el que són els grups GAM, que ens reuníem una vegada al mes, i ara pues, això no ha pogut ser, evidentment. Llavors s'ha intentat estar sempre al costat del pacient i també hem intentat fer el que són aquestes trobades online. Tot i la situació, la Lliga ha pogut continuar fent arribar els ajuts econòmics a aquells pacients oncològics que ho necessiten.